Vols posar la teva casa a la venda? Pots estar cometent un error i la central immobiliària et dirà com evitar-ho. Accedeix al nostre portal web per a més informació. Àlex García és una peça imprescindible al Girona, on és el jugador que més partits i minuts ha disputat esta temporada. Àlex és titular indiscutible juntament amb el també ulldeconenc Oriol Romeu, amb qui té una relació excel·lent dins i fora del camp, com explica ell mateix. Des de que ha arribat ell, pues, a mi m'ha donat moltíssima més llibertat dins del camp. Sé que tinc una persona detrás que, si perdo la posició, me la recuperarà i bueno, crec que estem fent una molt bona campanya els dos al mig del camp i ja t'he dit, disfrutant moltíssim i amb ganes de que torni a arrencar. Àlex està content de la confiança que Mitchell ha depositat en ell. Estic jugant pràcticament tot, estic molt content. Crec que l'equip juga molt bé i bueno, la idea és seguir treballant perquè siguin 15 pues, tots els que queden per seguir titular. El faldut també es refereix a la trajectòria de l'equip a la Lliga, on són 300 amb 16 punts. Crec que tenim algun punt menys dels que mereixem, però bueno, la primera divisió són detallets i algun detall que se mos ha escapat en algun partit, pues, per això no tenim més punts a la classificació. Però bueno, ara hem acabat molt bé, vam guanyar els últims dos partits, vam empatar al camp del Bernabéu i ja t'he dit, en ganes de tornar a començar perquè estàvem en una bona dinàmica. L'excel·lent rendiment que està oferint ha fet que es parlés de l'interès d'equips com el Barça o l'Atlètic de Madrid. No hi ha res cert, sí que és veritat que s'està rumorejant moltíssim, però jo de moment no he rebut cap trucada, ni del meu representant ni de ningú, però bueno, també, ostres, que se parli de tu sempre és positiu. Llavors, pues, bueno, me donen ganes de seguir jugant a este nivell i que el futur pues, digui el que tingui que dir. Sempre he dit que a Girona estic molt bé, és com casa meua, però, claro, depèn de quines opcions te puguen venir, pues, és un salt molt gran. I jo sóc ambiciós, tinc ganes de seguir millorant i donar el salt a un equip així, pues, sí, clar que m'agradaria. De moment, però, Àlex està centrat en aconseguir el repte de la salvació amb el Girona.